gràcies. Molt amables. Moltíssimes gràcies. Ja el sentiu. El públic que avui ens acompanya està format per gent que està a dieta. Aquí els teniu. Mireu quin quadre. Mare de Déu. Que esteu passant gana, eh? Crec que passen gana. Aplaudiu, aplaudiu abans de morir. Aplaudiu. Bé, benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i trobo absurd que un tatuatge digui res és per sempre. No ho trobeu absurd? Penseu-hi. Comencem coneixent els tres concursants d'avui. Són ells! El primer concursant porta tres programes amb nosaltres i 1.625 euros des de Vilafranca del Penedès, Francesc Bejarano. El segon concursant ve com una locomotora, l'apassionen els trens de Barcelona, Ferran Caldés. I la tercera concursant tracta la gent gran de vostè, però el Bruce Springsteen el tracta de vos, de Barcelona, Anna Pena. Doncs aquí els teniu. Aquests seran els que m'acompanyaran durant el Gran Dictat d'avui. Aquestes tres cares, les del Ferran, el Francesc, perdó, el Ferran i l'Anna. Tots tres. Atenció, us recordo que avui esteu jugant per 19.520 euros, el que costa una trucada a una tarotista d'aquestes de tarot, de la tele. El minut de trucada, també s'ha de dir. Comencem a jugar a l'altra definició. I els primers punts ens els començarem a jugar ara, ara mateix, els primers 120 punts. Jo deixaré anar definicions i buscarem paraules. El primer que cregui saber de quina paraula estem parlant, pitja polsador, d'acord? Us dono la inicial i també el nombre de lletres que conté la paraula que busquem. Som-hi. Els primers 10 punts en joc per la definició que diu... Representació gràfica d'algun objecte que val més que 1.000 paraules amb la I, 6 lletres. Francesc. Imatge. Imatge, correcte. Òrgan de l'aparell urinari que surt extremadament car amb la R, 5 lletres. Ferran. Ronyó. Ronyó, correcte. Objecte inútil que compres per demostrar que has visitat un altre país amb la S, 8 lletres. Francesc. Souvenir. Souvenir, correcte. Sortejar premis amb aire burleta amb la R, 5 lletres. Francesc. Rifar. Rifar, correcte. Conjunt de publicacions periòdiques que tenen prou pes per fer oli amb la P, 6 lletres. Ferran. Premsa. Premsa, correcte. Figura mitològica que estava com un peix a l'aigua cantant a Ulisses, amb la S, 6 lletres. Francesc. Sirena. Sirena, correcte. Ho pot estar el pollastre i també un turista que ha pres massa el sol, amb la R, 6 lletres. Anna. Rostit. No. Rostit, sí senyora, un rostit, pollastre rostit. Document que els estudiants que fan campana són experts a falsificar, amb la J, 11 lletres, Francesc. Justificant. N'has falsificat uns quants, eh? Nom fals amb què autors com Caterina Albert signen obres com Solitud, amb la P, 9 lletres, Ferran. Pseudònim. Pseudònim, correcte. Veritat indiscutible que dona nom al moviment cinematogràfic de Lars von Trier, amb la D, 5 lletres. Francesc. Dogma. Dogma, correcte. Aparell on hi deixes una fortuna per poder aparcar el cotxe sense que et multin amb la P, 11 lletres. Francesc. Parquímetre. Parquímetre, correcte. I l'última. Persona que m'ajuda a comunicar-me amb la meva rebesàvia amb la M, 6 lletres. Anna. Mèdium. Mèdium, correcte. Aplaudim-los. Aplaudim-los perquè això ha anat força bé. Dels 120 punts en joc, tots 120 punts repartits de la següent manera. El Francesc al capdavant amb 70 punts i el Ferran, 30, i l'Anna, 20. Bé, Francesc, ja saps de què va això. La frase desfeta, en 30 segons hauràs d'ordenar-la, 20 punts si ho fas bé. I avui tinc una frase per tu de l'Adolf Zukor. Diràs, qui és aquest senyor? Doncs era un productor de cinema i fundador de Paramount Pictures, un paio de Hollywood. Atenció al que va deixar anar. Que més bé tant de cuidat sabut, m'hauria temps si viuria hagués. Temps. Adolf Zukor. Aquest home va viure més de 100 anys. Diu, si hagués sabut que viuria... Tant de temps, vas bé? 17 segons? Te'n sobraran, eh? Sí, senyor, si hagués sabut que viuria tant de temps, m'hauria cuidat més bé. Molt bé, Francesc, 20 punts per tu, amb aquesta frase de l'Adolf Zukor. I ara és temps pel Ferran, 30 segons també per tu, Ferran, per ordenar en el teu cas una frase de l'Stephen King, aquest escriptor nord-americà de bestsellers, de terror.
Atenció a la frase de Mr. King. Diu... Comences patates és com pots assassinar, no parar fregides. Menjar quan? Temps. Va, comencem a arrossegar i assassinar. Així comença la frase de l'Stephen King. Diu, assassinar és com menjar patates fregides. 2 punts. I et queda la segona part. I jo crec que et sobraran segons, també. Aneu preparant 20 punts pel Ferran. Sí, senyor. Assassinar és com menjar patates fregides. Quan comences, no pots parar. Molt bé. 20 punts pel Ferran. Enhorabona. Déu-n'hi-do, avui. Estan sobrant segons a la frase desfeta, una cosa que no acostuma a passar, però, Anna, al teu torn, per tu tinc una frase, Anna, de l'Henri de Toulouse-Lautrec. És una frase del personatge que sortia a la pel·lícula Moulin Rouge. Atenció, t'ho llegeixo desordenadament. Insults per és com els postres comença un dinar, les matrimoni que... Tens. Què deia aquest personatge, Henri de Toulouse-Lautrec? Diu, el matrimoni és com un dinar. Vas bé, també, Anna. Va, temps de sobres. 12 segons, ara. I 4 peces per completar la frase. 7 segons. Va, dona. Ara! A 4 segons. El matrimoni és com un dinar insults que comença per les postres. 20 punts per tu, Anna. I ara acompanyeu-me a jugar a la paraula amagada. Doncs bé, ara amb molta atenció, perquè en aquesta prova es tracta de jugar amb les paraules, jugar amb les lletres de cada paraula que jo us donaré i arribar a una paraula nova, el que se'n diu un anagrama. Francesc, començo amb tu. 4 anagrames en joc, 80 punts també en joc. Atenció, el primer, anagrama de runa. I diu la pista, i fiques les cendres. Urna. Urna, sí senyor, urna. El següent, anagrama de lamentar, que té una actitud protectora. Maternal. Maternal, sí, senyor. Anagrama de mestura. Els psicòlegs hi guanyen el pa. Els psicòlegs es guanyen el pa amb això. Vols passar al següent? Sí. El següent és l'anagrama d'estimador, que correspon amb aquesta pista. No vulguis estar a la pell de qui en té. És una malaltia de la pell. Dermiato... Vas bé, però... De fet, tens aquí les lletres, és qüestió de col·locar-les correctament. Dermatis? No. Dermatois? Dermatosi! Ah. Ai, dermatois! Si haguéssim canviat la I i la S... Dermatosi, aquesta era la paraula amagada. I la que ens quedava per aquí, mestura, els psicòlegs si guanyen el pa, era traumes. Traumes. Doncs, Francesc, n'has fet un parell. 40 punts per tu. Molt bé. Somriu, home, està sí, bé, home, està bé. Està mal. Bé. Doncs, Ferran, hi signem amb 40 punts o anem a pels 80? Anem a pels 80. Doncs vinga, pels 80. Anagrama, el primer, pel Ferran. Anagrama d'obrar. Ho fa un xoriço, diu la pista. Robar. Robar, sí senyor, robar. Anagrama de disgraciós, dona voltes. Disgraciós, que vol dir mancat de gràcia. Següent. El següent, anagrama d'enflocar, cria un tipus d'ocell de rapinya. Cria un tipus d'ocell de rapinya. Següent. El següent, anagrama de cotador, el moble més femení. Tocador. Tocador, sí senyor, el tocador de senyores. Disgraciós, tornem-hi. Dona voltes, pensa en un objecte que doni voltes. Una baldufa? Sí, però la baldufa... Sí. Diguéssim, pensa en un electrodomèstic. Giradisc. Com? Com? Giradisc. Giradisc. Giradiscos. Giradiscos, sí senyor, giradiscos, ja en tenim un altre. Vinga, tornem-hi. Enflocar. Cria un tipus d'ocell de rapinya. Falconer. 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 Bé, Ferran.
Em deies que no signaves 40 punts, anàvem a pels 80 i ens n'hem quedat amb 60. Prou bé, Ferran, enhorabona. I ara és el torn de l'Anna. Molta sort, Anna, també. Gràcies. Per tu. Vinga, som-hi. El primer, anagrama de bambú, que vol dir ximplet. I la pista diu el hit de King Africa. Bomba. Bomba. Bomba! El següent, anagrama de sistòlic, i el d'estiu i el d'hivern. Següent. El següent, anagrama d'anafòric, edifici de dimensions exagerades. Següent. El següent, anagrama d'escorta, company de pis de la família reial. Diria més, company de palau de la família següent. Reial. Següent, tornem-hi. Sistòlic. Solstici. Sí, senyora, solstici d'estiu i d'hivern. Doncs anafòric, edifici de dimensions exagerades. Aquí tens les lletres. Sí. Una paraula que et pot... El següent. El següent és l'anagrama d'escorta, company de pis de la família reial, deia company de palau. Cortesa. Com? Cortesà. Cortesà, correcte. Som-hi, anafòric. Pensa en Egipte. Faraònic. Ai, me l'has dit... que ja havia sonat el temps. Però amb un segon més la clavàvem, eh? En fi, Anna, com el Ferran, n'has fet 3 també, 3 de 4, són 60 punts per tu. Us recordo que només ens queda una prova per continuar afegint punts als marcadors i us dic que qui menys punts té, la diferència entre qui més punts té i qui menys, estan només 30. Per tant, podrà passar de tot, ja ho veureu, al lletra a lletra. De moment, els marcadors, el Francesc, al capdavant amb 130 punts, 110 pel Ferran, 100 per l'Anna. Les dièresis et posen a 100? Et tatuaries la neutra al braç? Has apadrinat un pronom feble? Busquem gent com tu per concursar al Gran Dictat. Pots trucar al 93 552 63 89 o enviar un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Primer nivell, 5 paraules, 5 punts per cada encert. Toques i ja pots començar a escriure. Bé, si voleu fer com jo i jugar al Gran Dictat amb el vostre iPad, necessiteu un iPad, òbviament, i després l'aplicació del Gran Dictat. Baixeu-la d'internet, instal·leu-la i a jugar! Francesc, benvingut al Lletra Lletra. Moltes un gràcies. Nou Lletra Lletra per tu. Mira quines ulleres porto avui. Cada dia són més maques, eh? Sí, espero que t'agradin. Són unes tortugues. Sí. A priori, et podria semblar que estan dissecades, però si mous el cap, es mouran amb tu. Veus? Tu digues que sí. Doncs bé, amb aquestes ulleres, amb aquest acompanyament de tortugues, hauràs de lletrejar tantes paraules com puguis. 60 segons per fer-ho. Cada paraula que jo vagi dictant, 10 puntets, d'acord? D'acord. Doncs som-hi. La primera paraula del lletra a lletra del Francesc és... Gall. G-A-L-L. Correcte. Infart. I-N-F-A-R-T. Correcte. Funeral. F-U-N-E-R-A-L. Correcte. Caldós. C-A-L-D-O amb accent tancat, S. Correcte. Divorcis. D-I-V-O-R-C-I-S. Correcte. Abatiment. B-A-T-I... Abatiment. A-B-A-T-I-M-E-N-T. Correcte. Descontrol. D-E-S-C-O-N-T-R-O-L. Correcte. Gentada. G-E-N-T-A-D-A. Correcte. Turístic. T-U-R-I amb accent S-T-I-C. Correcte. Patrocini. P-A-T-R-O-C-I-N-I. Correcte. Gerundi. G-E-R-U-N-D-I. Correcte. Calceter. C-A-L-C-E-T-E-R. Correcte. Gerència. G-E-R-E amb accent obert, N-C-I-A. Correcte. Congrera. C-O-N-G-R-E-R-A. Correcte. Schilling. X-I amb accent, L-I-N-G. Correcte. Berlina. B-E-R-L-I-N-A. Temps! Aquesta no ha entrat. Ens quedem a Berlina. Francesc, 15. 150 punts. Enhorabona. Gran lletra, lletra, esplèndid, el del Francesc. Molt bé. Ferran, col·loca't les ulleres i et disparo la primera paraula dins d'un poema que avui diu així. En el moment més inesperat mostren l'aptitud vocal. La teva primera paraula és... musical. M-U-S-I-C-A-L. Correcte. Viable. V-I-A-B-L-E. Correcte. Ajudant. A-J-U-D-A-N-T. Correcte. Piadós.
P-I-A-D-O amb accent tancat, S. Correcte. Remogut. R-E-M-O-G-U-T. Correcte. Cornuda. C-O-R-N-U-D-A. Correcte. Depilatori. D-E-P-I-L-A-T-O-R-I. Correcte. Carisma. C-A-R-I-S-M-A. Correcte. Disponible. D-I-S-P-O-N-I-B-L-E. Correcte. Indonesi. I-N-D-O-N-E-S-I. Correcte. Prohibitiu. P-R-O-H-I-B-I-T-I-U. Correcte. Delegada. D-E-L-E-G-A-D-A. Correcte. Memoràndum. M-E-M-O-R-A-N-D-U-M. Correcte. Glatí. G-L-A-T-I amb accent. No, torna-hi. Glatí. G-L-A-T-I. I una R, i una R. Era un verb. Ferran, doncs 13, 130. 130 punts per tu. Ens hem quedat aquí a Glatí. Està agitat pel desig d'una cosa prohibida. Anna, ulleres, sisplau. Canvi d'ulleres. I ara has de col·locar-te un pèl a la teva esquerra, així. Preparada, Anna? Sí. Doncs som-hi. El primer mot de lletra a lletra per tu és... cambra. C-A-M-B-R-A. Correcte. Impur. I-M-P-U-R. Correcte. Teulada. T-E-U-L-A-D-A. Correcte. Graciós. G-R-A-C-I o amb accent tancat S. Correcte. Llitera. L-L-I-T-E-R-A. Correcte. Servil. S-E-R-V-I-L. Correcte. Oficinista. O-F-I-C-I-N-I-S-T-A. Correcte. Punyals. P-N-P-U-N-Y-A-L-S. Correcte. Ineloquent. I-N-E-L-O-Q-U, amb diàresi, E-N-T. Correcte. Temperat. T-E-M-P-E-R-A-T. Correcte. Boletus. B-O-L-E-T-U-S. Correcte. Impopular. I-M-P-O-P-U-L-A-R. Correcte. Jogging. J-O, amb accent obert, G-G-I-N-G. No, torna-hi. Jogging. J-O, amb accent obert, G-I-N-G. No, torna-hi. Jogging. Una U. Una U. Abans de la I, Anna, 12. 120 punts per l'Anna. Endavant. Vinguin cap aquí, senyors concursants, perquè ara li llegiré la cartilla a un de vosaltres. Avanceu una miqueta més, que quedareu més ben il·luminats. Així. Doncs qui ens deixa? Qui menys punts tingui. Ara ho sabrem, sisplau. Fem un cop d'ull a aquest marcador. I tenim 280, 240 i 220. Per 20 punts ens deixa l'Anna. Ai, Anna, 20 puntets. Dues paraules, dues paraules. En fi, Anna, no te'n vas amb les mans buides, ho saps, perquè aquí al Gran Dictat tenim un detall amb la gent que se'n va cap a casa abans d'arribar al Gran Dictat final. Quin regal t'endús? Ara ho sabrem. L'Anna s'endú una entranyable pessigada a la galta feta per la meva iaia. Anna? M'ho fa a mi, sovint. En fi, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Gràcies per venir al Gran Dictat. I jo em quedo aquí amb el Francesc d'una banda i el Ferran de l'altra. Esteu contents? I tant. Ah, clar, clar, perquè passen al Gran Dictat final. Som-hi! €19.520. Aquesta és la pasta que s'endurà cap a casa el concursant que escrigui correctament les 15 paraules del Gran Dictat d'avui. I avui això ho podria fer tant el Francesc com el Ferran, aquí els teniu. D'una banda, el Francesc Bejarano. 3 programes amb nosaltres. En només 2 programes s'han butxacat ja €1.625 de 2.000 en joc. No està gens malament. Doncs bé, davant seu, avui hi haurà el Ferran, bé, al seu costat, diguéssim. El Ferran de Barcelona, Ferran Caldés, un apassionat dels trens. Sí. Doncs, Ferran, Francesc, molta sort a tots dos, perquè aquí comença el Gran Dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és caminar. Caminar. Facileta, aquesta. No us queixareu.
B. La segona és un hortalissa de la família de la col. Bròquil. Bròquil. Portarà un accent a la O obert, sí, i una Q, també. Correcte. Saladura. Acció i efecte de salar. Saladura. Tres de tres. La quarta és una església que, per la seva forma, recorda la basílica romana. La paraula és basílica. Basílica. Amb B, i accent a la primera I, esdrúixola. Correcte. I la cinquena és una beguda mig congelada que fa grumolls. Granissat. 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 Que no granissat. Granissat, amb dues S's, correcte. 5 de 5. Fi del primer nivell, empat a 75 euros. 19.520 euros que hi ha dins del pot, de moment ben viu. Passem al segon nivell, quatre paraules. 25 euros cadascuna d'elles. La primera. Endilluntzat. Endilluntzat. O està qui li fa mandra reprendre la feina després d'un dia de festa. Endilluntzat. Un dia de festa que podria ser un diumenge, per exemple. Aquí, amb aquesta paraula, malauradament, us he de comunicar que un de vosaltres perd el pot. Adeu a 19.520 euros. La següent és balandreig. Balandreig, que vol dir balanceig. Aquesta sí. Persona que ajuda a fer mal a algú. Estiracordetes. Estiracordetes. Paraula llarga però ben escrita. I la novena paraula del gran dictat d'avui és advecció. Advecció. Moviment d'una massa d'aire en direcció horitzontal. Advecció. Feu una cara com que no, però sí, sí. Ben escrita. D, B baixa, accent, tancat, a la O, final, advecció. Doncs ara enllestim el segon nivell. De 9 paraules dictades, 8 ben escrites un de vosaltres, 9 l'altre. Per tant, un d'ells que segueix tenint 19.520 euros a la butxaca. Passarem al tercer nivell, 3 paraules. 75 euros per paraula ben escrita. La primera és la taula on s'amassa el pa. Fanyador. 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 Sou un. Ai, ai, ai. Cap dels dos. Anava amb dues es, això. Fanyador. La taula on s'amassa el pa. Doncs adeu als 19.520 euros que seguiran augmentant de cara al pròxim programa. La següent, albedo. Albedo. Relació entre la radiació solar refractida per una superfície i la radiació solar que hi incideix. Albedo. Ho heu escrit amb B baixa, tots dos. Un acabat amb U, l'altre amb O. Aquí hi havien, possiblement, els dos punts crítics d'aquesta paraula. Doncs si us dic que s'escriu amb B... i acaba amb O. Albedo. Cap dels dos. I l'última del tercer nivell. Agafo aire. Etnometodologia.
Etnometodologia. Estudi dels mètodes emprats pels membres d'una societat per organitzar activitats i dotar-les de sentit. És un terme sociològic. De sociologia, etnometodologia. Aquesta què? Doncs aquesta fa pujar 75 euros més als vostres marcadors. Fi del tercer nivell. Petitíssima diferència. 25 euros només entre tots dos. I ara, les dues que venen, en valen 150, les del quart nivell. €150 per paraula ben escrita, els primers 150 euros en joc per una substància que afavoreix la secreció de la llet. Aquesta substància es diu galactagoc. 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 G-A-L-A-C-T-A-G-O-G. Correcte. Ben corregit, Ferran. Doncs ens en queda una. L'última del quart nivell és una paraula d'origen japonès. Kogal. Kogal. És l'adolescent urbana japonesa amb alts ingressos econòmics que gasten moda, música i activitats socials i vesteix amb uniforme escolar. Kogal. Segur que les heu vist en fotografies, vídeos, si heu passejat per terres japoneses, aquestes adolescents vestides amb uniforme escolar. Kogal. L'heu escrit de manera diferent. Algú, correctament, algun de vosaltres dos, doncs un. Marxa ara una miqueta al marcador. Fi del quart nivell, us informo que la diferència és significativa, però menor, del valor de l'última paraula, la del cinquè i últim nivell. €300 si l'escriviu bé, atenció. La paraula és nematocessidi. Nematocessidi. Nematocessidi, hipertròfia de teixits vegetals produïda com a conseqüència del parasitisme de cucs nematodes. De cucs nematodes, nematocessidi. Nematocessidi. Com us deia, la diferència és menor del valor d'aquesta última paraula. Hi ha €300 en joc. L'última, nematocessidi, l'heu escrita de maneres diferents. Podria ser que tots dos malament. El que no podrà ser és que tots dos bé. Nematocessidi. Doncs resoldrem. N-E-M. I aquí m'aturo. Les tres primeres lletres ben escrites. La E, la C, la I, la D i la I finals, també. Però per aquí al mig hi passen coses. Doncs qui l'ha escrita correctament s'endú el gran dictat d'avui. El concursant que ha guanyat el gran dictat d'avui i que, per tant, tornarà al pròxim programa és... el Francesc! 850 euros més per ell, que ja han dut 2.475 en 3 programes. Déu-n'hi-do, Francesc. Tornarà el nostre campió, el pròxim gran dictat aquí a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Francesc, enhorabona. Gràcies. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Ferran, difícil avui, eh?